Però tu has escoltat això? El monigote com... I el petit... Llàstima que el petit no fa soroll. Ui, com es diu? No em segueix. MFLD. Però això era el codi, no només? Sí, has d'entrar en privat. Ah, era privada. Sí. No, MFLD és... Tu, tio, com es canvia això? Tard, da igual. Ara queda És aquí. igual. Magic. No sé què vol dir, haga l'inici. Crewmate. Hi ha 2 impostors. Què dius, animal? Txan, txan. Bueno, Ahí t'ha passat, he creat per defecte, o sigui, no he fet... No sé, he vist un rojo per aquí. Segurament no ets l'únic vermell. Copions. Jo encara no sé què s'ha de fer, o sigui... He vist només vídeos que mata la gent i llavors algú se'n troba i hem de votar... Merda, tinc un líder per aquí. Oi! Què coi? Què ha passat? Tio, que ens han matat a la majoria. Set, que té el nom. I el pat en el cap per demostrar el professionalisme. Joder, jo vull ser impostor. No he fet mai d'impostor. Què coi? Un que es diu si ha marxat el joc o què? Sí. Ah, el meeting està aquí mig. Tu, però com serà el meu rol? Què carai? Em sembla que si et surten les lletres en vermell del teu nom és que ets... Ah, val. Ho sé per vídeos, no perquè ara ho sigui. Què coi? What the fuck? What? Tu, no fotem que us heu matat. Hi ha un que es diu El Bizcocho. Ha anat cap a El baix. Bizcocho. El bizcocho. Mira, Mira, seguim-lo. Adéu, el bizcocho. Ai, el bizcocho. Adéu, jo. Easy. Però jo per què sóc de color negre ara? Jo vull ser vermell, ara. Vale. A la puta calla. Bueno. Què fa? Hello there. A quants havies matat ja, cabron? El Basset, el primer, i ara he matat primer a l'altre que estava ja tu. Va, que t'ha parit. Que el follin, per ser normal. No Perfecte. sé si en refiar-me de tu, Bueno, doncs cada cop l'estadística està augmentant més que puguem ser tu i jo. Jo només vull ser impostor. I no me deixa. Vull dir, si ho fos aniria per tu directament, encara que estigués davant de tothom, et mataria, pum. Mira, t'agafaria així, nyac, te mataria. Nyac. Com així? Ah, que puto! Ets un tros de puto!